Ens n'hem vingut cap al paratge natural municipal Parpalló-Borrell. Alicia, podríem dir que este és l'origen del barranc de Beniopa? Sí, no l'origen, perquè tota la conca realment seria l'origen del barranc de Borrell o barranc de Beniopa, és un dels afluents que és el barranc de la Caldereta. Si vols ens acostem i el veus, perquè este sí que anirà a parar al barranc del Borrell i totes les aigües anirem mirant a veure com se van concentrat i cap a on van. Anem a conèixer-lo. Això és el barranc de la Caldereta, estem així en el centre d'interpretació del Parpalló-Borrell, i ara quan baixa, la gent, quan acaba un poc ahir l'urbanització comença el barranc de Borrell, realment això és el barranc de Borrell, quan arriba a Marxuquera o en Marxuquera agafa com dos camins, realment, un que seria el que va cap a Beniopa i l'altre aniria cap a buscar la conca del Vernissa, aniria cap a la zona d'allà de Palma, Ròtova, cap a l'altre costat. El que passa realment per Gandia, que és el que parlem nosaltres, és el barranc de Beniopa, que després li diguem barranc de Sant Nicolau, és a dir, la gent té que saber que així quan parlem de barranc de Borrell, de barranc de Beniopa i barranc de Sant Nicolau estem parlant del mateix barranc. El que passa és que li canviem el nom depenent, un en el seu tram de muntanya, l'altre en la seva trama urbana i l'altre ja quan està arribant al Grau o al Port. El barranc de Beniopa tindria una extensió d'uns 10 quilòmetres si parlem a nivell de llargària, però tu has de fer-te la idea que estem parlant com un arbre, ja estem així envoltats d'arbre, d'un arbre que té moltes branques i que acaba en un tronc. Realment això és el barranc de Borrell, és a dir, hem de pensar que tot el que és la conca i les muntanyes arreplegarà les aigües que aniran després al barranc. Jo sempre explico un poc així pedagògicament que si la gent recorda un poc a primària, quan anava a escola, aquesta imatge en el llibre de coneixement del medi, que es ve aquest perfil en el que tu veus la muntanya, un riuet que baixava, passava per un poble i es veia la mar, després tenies un solet i uns núvols, no? I t'explicaven que el sol feia que evaporara i condensava en els núvols xocaven, per dir-ho així, les cadenes muntanyenques, l'aigua precipitava i el riuet tornava a portar l'aigua fins a la mar. Aquesta imatge que tenim tots així és que això és la realitat, això és un ecosistema que és circular i que tot va al retorn. Ara anem a veure tot el que passa, sí? Tot el que vinga a este barranc acabarà en el port de Gandia i acabarà en el mar. Un exemple del que acabes d'explicar el tenim a Gandia en la barranca del 87. Clar, ara és que és un tema com molt d'actualitat parlar del tema de la dana i de les inundacions per la catàstrofe que van tindre el 29 d'octubre de l'any passat. És cert que en el 87 la barranca de Beniopa va desbordar, va ser jo crec que la més gran que hem tingut, i si això va passar és que pot tornar a passar. Perquè el que és important saber és que la ciutat de Gandia la creuen dues infraestructures hidràuliques molt importants. Una seria el riu Serpis i l'altra és el barranc de Beniopa, i Gandia es queda poc allà enmig del nucli. És bastant complicat que Gandia s'inunde pel riu. A més, va haver unes obres també l'any 2008 que van ser les que van encaixonar i els murs que hi ha a la zona dels Marenys. És de veres que Marenys-Venècia, quan baixa molta aigua pel riu i tens marea alta, també puja el nivell i sol haver inundacions, però podríem dir que el nucli urbà de la ciutat pel riu no va inundar-se, però sí pel barranc. El barranc és una infraestructura perillosa per a la ciutat de Gandia. Això nosaltres ho sabíem, feia temps que ho anàvem pensant, i és en l'any 2021, després de tota aquesta reflexió i saber que realment el barranc de Beniopa és perillós per a la ciutat de Gandia, que decidim presentar aquest projecte, en aquest cas a la Fundació Biodiversitat, que és qui estava gestionant els fons Next Generation del Ministeri de Transició Ecològica, i ens van atorgar, jo crec que van tenir aquesta sort de que atorgaren 3 milions d'euros a la totalitat del projecte, un projecte que el que busca és mitigar les inundacions i el perill d'inundació a la ciutat de Gandia. Un projecte que s'origina a 2021, però que finalment presenteu en novembre de 2024. Doncs sí, efectivament, l'any 2021 és quan presentarem el projecte. Després també les coses, vulguis que no, l'administració té aquests terminis. Vam rebre els diners, havien de treure a licitació la redacció del pla director, que en aquest cas va ser adjudicat, va guanyar aquesta licitació Penyín Arquitectes, i va portar el projecte Blanca Penyín, que a més és una arquitecta de la ciutat de Gandia, una cosa que ens agradava moltíssim perquè coneix perfectament també la ciutat i coneix el projecte. I el pla director el que busca i l'objectiu que té és, primer que res, fer un estudi del que estem parlant, és a dir, saber què és això del barranc, tot això que parlaven dels afluents, d'aquest arbre, hem de saber tot el que connecta, l'aigua que pot portar, els perills que pot ocasionar, i marca les accions, les actuacions que hem de fer. I a més les prioritza, les jerarquitza, és a dir, primer hauríem de fer això, després una altra acció. I damunt hem tingut també un procés de participació, és a dir, que també s'ha preguntat a la ciutadania i hem pogut anar opinant què és el que esperen o què és el que busquen que els doni aquest barranc, és a dir, què és el que volen que sigui el barranc.
i ara les últimes pluges de les últimes setmanes que hem tingut, com baixava l'aigua, no ha desbordat el barranc en ningú moment i a més l'aigua arribava neta a la zona de la mar, és a dir, no arrastrava vegetació. Hem invertit molts diners en l'eliminació de canyes, d'invasores, ficantes geotèxtils negres i jo crec que és una cosa molt evident que quan uno inverteix en infraestructures, que quan uno inverteix en seguretat, és a dir, que quan uno té la mirada llarga i de manera estratègica pensa en les infraestructures de la seva ciutat, això dona resultat. Just en aquest punt és on es trobaria l'aigua dolça i l'aigua salada, perquè així tenim l'aigua que ens entra del mar i l'aigua que ve del barranc i dels ullals. El que buscàvem com a objectiu final també el pla director és integrar el barranc en la trama urbana i que la gent el fera seu. Els barrancs i els rius han sigut històricament els espais on hem abocat fem i no els hem cuidat. Aleshores hem viscut un poc d'esquenes al que és els barrancs i els rius moltes vegades i els hem vist com una cosa, doncs això, on s'abocava fem, on hi havia rates, mosquits, i això ha de canviar, i més un barranc que passa per dins de la ciutat i pel poble de Beniopa. El que es busca al final és que siga també un nexe d'unió, una infraestructura que unisca la ciutat amb la platja i el projecte contempla, ja sabeu, una ribera i un passeig i per tant en el futur, des de Beniopa, des de la ciutat de Gandia, podràs baixar al barranc i vindre a peu, vindre en bicicleta fins ací, fins a la mar. El que teníem és un barranc que realment representava un perill per a la ciutadania i un barranc que havia desaparegut fins i tot entre aquesta vegetació invasora i entre el fem que s'havien abocat. I el que estem aconseguint és tindre un nou espai verd per a la ciutat de Gandia i dotar també a la ciutadania d'un nou lloc on poder passejar, on poder gaudir i que sigui aquest nexe d'unió entre el que és la ciutat i la platja i el mar.